Menja bé. Menja com a casa. Restaurant Matadero. Tenim la collita de l'olivera, que l'any passat va ser la més baixa dels últims 15-20 anys, i evidentment no podrà tirar endavant si no plou en el proper mes de maig, perquè és el temps de la floració i del quallat. L'arròs, hi ha hagut una reducció del 50% a l'hora de la dotació d'aigua, que també farà difícil la viabilitat del conreu amb normalitat. La vinya i altres conreus de secà, també, si no plou aviat, doncs, evidentment, tindran una merma molt important de collita.